El Festejador, el podcast de Can Verdaguer. Ei, què tal? Què tal les vacances? Com ha anat l'agost? Esperem que us hagin anat molt bé i retornem amb moltes forces amb aquest meravellós podcast. Què tenim avui? Què tenim? Avui serà així lleuger el Sí. podcast perquè tornem de les vacances i així a poc ens anem fent. Tenim una entrevista Una entrevista. amb... Comencem forts. Amb qui? Donem alguna pista? O... La coneixeu molts i moltes. De segur que la coneixeu. Seguríssim. I què més tenim? L'agenda cultural de setembre, que és curteta però està bastant bé. Adequada. Per començar un setembre està bé. Mm. I puntualitzacions i coses importants del que són inscripcions Dates. de tallers, de cultura, de voluntariat, coses que Sí. heu de tenir presents per aquesta primera setmaneta de setembre i estar atents i atentes. Què? Comencem? Comencem. Doncs ha arribat el moment de l'entrevista i avui ve una personeta molt especial que ja era hora, Ja era hora. Si no em convideu, jo no tinc la culpa. Però un moment, que encara no t'hem presentat. Bueno, em dona igual, segur que amb Tenim aquesta... parlis, no aquí parlis. amb nosaltres nada más y nada menos que a... L'Elsa! Tachan! La informadora del centre, que podeu trobar els matins i els dimarts i dijous a la tarda. Què tal, Elsa? Molt bé, una mica deprimida amb la tornada, però amb ganes de tornar a veure a tothom, això sí. Quina meravella, quin estiu, Més canyero hem tingut. Sí, jo m'ho he Jo passat soc més- Ha genial. estat molt bé, Esperem que tu també, Elsa, ho has passat bé? Sí, ho he L'has passat gaudit? molt bé i almenys he estat amb la meva família, que portava un any sense veure-la, i ha estat molt interessant i amb moltes descobertes i molt bé, Quina la veritat. meravella. I em guardaré en secret tot el que he fet per anar explicant-lo poquet a poquet. Clar, quan vingui la gent a saludar. Exacte. Ja us aniré explicant, l'Elsa. Doncs, Elsa, el proper dimecres 21, pel matí a les 12:30, faràs una visita guiada, com aquestes que ja hem estat fent abans de les vacances, però serà una visita especial. Per què? A veure, en principi la visita que farem aquest dimecres està pensada per la gent que no ha estat o no ha vingut mai al centre i vol apuntar-se als tallers, a les activitats culturals, que puguin veure les diferents sales que tenim, els diferents ambients, d'acord? Doncs la nostra sala d'actes, el nostre jardí, la nostra sala d'expressió corporal i que puguin veure el lloc on passaran i un temps i on estaran molt bé i on es divertiran i aprendran molt. Llavors també com sempre parlarem una mica de la història de la Masia i també encarant una mica la visita al futur de la Masia i al nostre present com a centre cívic i com a centre cultural. Que bé, Sí. estupendo. Serà una visita diferent de les que hem fet fins ara, que anaven més orientades a el que era tota la qüestió històrica de la Masia, i així d'aquesta manera l'Elsa us impregnarà de l'energia i de les coses que podreu fer aquí a Can Verdaguer. d'ara. Llavors anem a fer una miqueta de repassada del que serien les dates d'inscripcions als tallers mateix. Sí, Elsa. Ho explico jo? Sí, perfecte. D'acord, mira. El dimarts 6 de setembre, a les 10 del matí, important lo de les 10 del matí, s'obren les inscripcions per als tallers, d'acord, tant per internet com presencialment. Recomano, no perquè no vingueu, que m'encanta que vingueu, però que per internet és molt senzill i és molt més ràpid, perquè moltes vegades arribeu i dieu, però com és possible que ja no quedin places? Intenteu o pregunteu amb tota la confiança perquè us donem unes pistes de com fer-ho, d'acord? Dimarts, dia 6, a les 10 del matí. Apunteu. Després, el dijous, dia 8, a partir de les 10 del matí també, faran les inscripcions de cultura, teatre, concerts, totes les coses culturals que són gratuïtes, conferències, tornem amb els nostres cicles de conferències, Grècia, música clàssica... Un moment. Aquí hi ha una diferència i és que tornarem a fer el cicle dels Beatles. Beatles. Que el Valeri tenia moltes ganes i com l'any passat hi havia aforament molt limitat, hem decidit tornar-ho a fer. És a dir, tots els fanàtics dels Beatles ja sabeu, aquí, a l'últim dijous de cada mes,
vale? De setembre, d'octubre, de novembre. Molt important que n'hi ha una diferència aquest any en l'agenda cultural. Les inscripcions del 8 de setembre per a cultura només seran per al mes de setembre i per al mes d'octubre. Les inscripcions per a les activitats culturals de novembre i desembre us anirem avisant, però tindran lloc a l'octubre, perquè si no es dilata molt en el temps, no ens en recordem de que estem apuntats, ens apuntem a 40 coses i després és un embolic per vosaltres que no us en recordeu, no veniu i és fatal. Sí, hem decidit fer-ho d'aquesta manera. Sí, igualment a l'agenda sí que estarà totes, o sigui, estaran les activitats de setembre, octubre, novembre i desembre. O sigui, teniu temps de mirar-ho i quan arribi el dia us apunteu i ja està. Exacte. I per últim, el dimarts 13, també a les 10 del matí, tenim les inscripcions per als tallers de voluntariat, és a dir, pintura sobre roba, pintura a oli, alfabetització, aquells tallers que tenim a unes grans persones que presten els seus coneixements i el seu temps per ensenyar a d'altres i acompanyar-los. Aquests tallers de voluntariat recordo sempre que són també gratuïts. Perfecte, no? Meravellós. M'ha quedat claríssim, Super, crec jo. estupendo. I normalment aquí a Can Verdaguer quins són els tallers que acostumen a funcionar o que vegis que la gent s'apunta més? Els tallers de salut agraden molt. Vale? Quan dic salut, dic ioga, pilates, estiraments... Tot això, la veritat que tira molt. La informàtica també és un taller. Jo vaig començar aquí a Can Verdaguer com a tallerista d'informàtica i recomano que us apunteu a informàtica perquè cada dia avancen més les coses i no podem perdre el tren de les tecnologies. Són els que més funcionen, però ja et dic, ball també, tot el tema de ball és una passada, sevillanes... Tenim unes sales estupendes per aquestes coses. I ja veure les sales que són fantàstiques per poder ballar, amb molt d'espai i molt còmodes. Sí, i les dones de ball, i puntualmente algún hombre que nos sorprende y dice ¡ay, qué maravilla! Fan molta pinya i és molt xulo veure-les, la veritat. Doncs ja sabeu, animeu-vos a partir del dia 6 o venir a apuntar-vos o a través d'internet a la nostra web canverdaguer.com. Quan entreu, just de front posarà web d'inscripcions, doneu aquí i us identifiqueu. Si no teniu usuari web, és a dir, no us heu donat d'alta, quan entreu en la plana web de Can Verdaguer, arriba a la dreta, a dalt de tot, posa registre. Us registreu, poseu les vostres dades, us demanarà que poseu una contrasenya, alguna cosa senzilla que us recordeu. I llavors ja podreu apuntar-vos a través de la plana web. Estupendo. Això recomanes que es faci el mateix dia o es pot fer abans? No, jo recomano que es faci abans. I a més teniu uns dies per intentar-ho abans de que sigui el dia d'inscripcions. Si teniu qualsevol dubte podeu passar i consultar-nos perquè no heu pogut o no us heu enganxat. Intentarem, tant l'Andrea, l'informada de tarda com jo, donar-vos un cop de mà o qualsevol de l'equip de Can Verdaguer. Ja sabeu que sempre estem aquí disposades a tot i disposats. D'aquest tema ho tenim ja bé, no? Jo li volia fer unes preguntes a la Elsa, perquè, clar, quan has fet les visites guiades... Esto es una encerrona, que lo sepáis. No. Jo només he pujat a fer-te fotos i no he escoltat res. Què expliques a les visites guiades? O quin és el recorregut que acostumes a fer? Com t'organitzes? A veure, sempre començo per fora, per ensenyar a la premsa de vi, explico una mica la història de la zona, d'acord? De com era això en el segle XVII, d'acord? Després intento ensenyar els rellotges de sol, tenim dos, d'acord? El que són les entrades i després ja passem al jardí i visitem el nostre jardí, que jo estic molt orgullosa del nostre jardí. És molt maco i està ben cuidadet. No faré spoilers al que vulguin venir a la visita. Bueno, ja sabeu que tenim la palmera més alta de la península ibèrica, que això ho va donar en primícia a Andrea en el primer podcast. ¿Vale? ¿Cuánto mide? 27 metres. Toma ja. Jo necessito més informació, perquè el primer podcast vam parlar d'aquesta palmera i va ser com, uah, esto, aquí hay chicha. I si pots dir alguna coseta més de la palmera... Que és muy alta. A veure, és una palmera de la classe washingtoniana, d'acord, que la van portar
no és una palmera típica d'aquí, van portar les, ja ho diré, les semilles, com es diuen semilles? Sí, les llavors. Les llavors, que no en sortia, gràcies. Les van portar de Cuba i tal, alguns indians, perquè abans, quan venien els indians, los indianos, quan tornaven a la seva terra volien portar-se coses que tinguessin alguna relació amb la terra que havien estat, en Cuba i tal. I intentaven portar tant art com plantes, d'acord, que fossin autòctones de Allende los Mares. I llavors aquesta palmera que es calcula que és del 1890, d'acord? I que va venir de tierras Allende los Mares. Està molt ben conservada, el problema és que no poden pujar a netejar el que són les fulles de dalt i tal per l'alçada que té i que no n'hi ha lloc. Per cert, també fa 60 centímetres de diàmetre, si t'ho preguntaves. Gràcies, em faltava això. Ja està. Quina meravella. Sí. Doncs ja sabeu, si voleu veure la palmera, o veniu a la visita o doneu la volta, perquè des de fora destaca es veu en el des de paisatge. lluny. Es veu des de lluny perquè ja et dic, és la més alta i torno a repetir, de la península Ibèrica. Ostres. D'acord, abans la més alta de la península era la que n'hi havia a la plaça Reial, però va morir la Purisona i va quedar aquesta. La següent està a Canàries. L'hem de cuidar, l'hem de cuidar. Sí, la cuidem molt. I ara passem a la part del final de les entrevistes, que és, com ja sabeu i us hem explicat moltes vegades, tenim una bústia a la recepció del centre on podeu deixar uns paperets i ho anirem comentant per aquí, tenim la llista de Spotify de música. Llavors, és anònim, però avui sabreu que contesta l'Elsa. A la famosa bústia. La meva cançó que posaria... Bueno, ni pregunto. O sea, sí, contestas directamente, ¿no? Puede soltar una playlist entera, yo creo, pero... Sí, jo... una. I Will Survive, Sí. de Gloria Gaynor. Sí. Doncs saps què? La podràs escoltar a la playlist de Can Verdaguer. No puc esperar per sentir-la. Vale, següent pregunta. La segona pregunta és: què és el que més t'agrada de Can Verdaguer? La gent i el meu equip. Te estoy haciendo ojitos para que me digas a mí. No, el meu equip en general. La veritat, tenim un ambient, crec que ho transmetem als usuaris, tenim un ambient de treball molt maco, gaudim molt de la nostra feina i penso que és una cosa que els que ens coneixen ho tenen que notar. Vale? No és el mateix venir a treballar amb la cara amargada, no? Que venir com venim, com estem tenint aquesta xerrada, que jo estic soltant borrades i això a saber qui ho sentirà, d'acord? Por favor, no me critiquéis mucho. I està de gust, està bé, la veritat. Molt bé. M'encanta perquè entre nosaltres sempre diem el mateix. És Ja. bien, todas sentimos lo Nos queremos mismo. mucho. Estamos Mentira. todas integradas con todas. Mentira. En realidad no sabíamos. Tinc una pistola sota de la taula apuntant a la Elsa. Apuntando a la Elsa. No. Això, no, en sèrio. L'equip i la gent, els usuaris són meravellosos. Todos y todas. Doncs l'última pregunta, que no pots jugar amb la teva carta especial sorpresa, però una anècdota, si pot ser divertida, que t'hagi succeït a Can Verdaguer. Ja et dic, no puedes usar la de Mariana y tú Sí. encerradas en el jardín. Esa no se puede. Esa ya no se Una puede nueva. usar. Pues hace muchos años, encara no estava jo d'informadora a Can Verdaguer i estava fent una substitució del meu company Germán, penso que era un dissabte. I la porta de sortida no tenia pany llavors per dins. I bueno, em vaig fer llums, vaig apagar tot, vale? Estava a punt de sortir i se'm va tancar la porta de fusta i em vaig quedar tancada a les 9:30 de la nit a Can Verdaguer. La persona que llavors ens portava al bar, per sort encara no s'havia anat, que ja estava recollint, jo sentint la verja, i jo fotent-li de bufetades, vaig entrar al lavabo, fotent-li de cops a la porta del lavabo i cridant, i em van rescatar. Si no ens trobeu aquí el següent dilluns. Adiós.
A veure, com podeu veure, la majoria d'anècdotes són de quedar-nos tancats. Sí, no? Sí. Vale? En algun lloc, o sigui, Can Verdaguer és una trampa. Ens quedem tancats. Perquè veieu la seguretat de Can Verdaguer. Aquí no s'escapa nadie. No, jo vaig sentir, em vaig morir de por perquè, clar, la masia és molt gran, estava totes les fosques, i jo, mare meva, que em quedo aquí tancada tota la nit, i aquí truco, i, va ser com una història de terror. Entre muchas. Sí, de moltes. De moltes. Doncs fins aquí l'entrevista. Creus que hauries de puntualitzar alguna coseta més? Ja us esperen a tots i a totes el dia 6, que volem que us inscriviu a totes les activitats, als tallers, a cultura, i que continueu sent tan macos i maques com sou. Molt bé. Gràcies, Elsa, guapa. Mil Gràcies a vosaltres. Mua. I arriba el moment de l'agenda cultural de setembre. Què tenim? Les expos d'aquest mes. Totes seran del 9 al 30 de setembre. A l'Espai Expositiu Recepció tindrem una mostra de fotos de la Festa Major per reviure els moments divertits. A l'Espai Expositiu 1 estarà Bailando el Alma, de Lucía G. García, que és una expo de fotos i dansa que jo crec que us encantarà. I a l'Espai Expositiu Golfes tenim Formar para transformar vides, que és de la Fundació Recover, i també és una expo de fotos on coneixerem la història de dues dones durant el seu camí cap a una salut de qualitat i en futur a Àfrica. Doncs la primera activitat cultural serà una en família, el dissabte 17 de setembre a les 5:30, i seran cuentos musicales amb el Mauro Cabrales. I el mateix dia, a la mateixa hora, un nou col·loqui de la Lògia de les Candeles, on parlarem sobre la fi del món. El dimecres 21 a les 12:30 tornem amb la nova visita guiada que ens farà la Elsa, però aquest cop també ens farà uns 5 cèntims de com seran els propers mesos a Can Verdaguer pel que es fa als tallers i a les activitats culturals. I el dijous 22, a les 5 de la tarda, la Fundació Alzheimer ens oferirà la xerrada Tenir cura de la nostra ment. Parlem de les pèrdues de memòria. És una xerrada molt interessant per a tothom en general, però sobretot per a aquelles persones que conviviu amb malalties neurogeneratives. Divendres 23 a les 7 de la tarda tenim una nova xerrada de dones i filosofia. Durant aquest curs, cada sessió profunditzarà en una nova filòsofa. En aquesta primera anirem a l'antiguitat i parlarem de les filòsofes pitagòriques. I el dimecres 28 a les 6 tornen als Senior San Alegro amb el primer concert d'aquest curs 2022-2023. Dijous 29 a les 7 de la tarda començarà un altre cop el cicle de les 3 sessions sobre els The Beatles. I en aquesta primera sessió, en Valeri ens explicarà com els de Liverpool van suposar un abans i un després en la música moderna. I acabem setembre amb una xerrada de benestar i salut i serà el divendres 30 a les 6. L'Elisabet Castejón i la Consola Aranda ens explicaran què podem fer per deixar de sentir-nos inflats o inflades i xof. Doncs fins aquí aquest nou episodi del Festejador. Esperem que us hagi agradat. Recordeu que tornem a obrir amb el nostre horari habitual de matins i tardes, dissabtes inclosos. I no oblideu, sobretot, les dates que us hem anat dient. El 6 de setembre tallers, el 8 cultura i el 13 voluntariat. Adeu! Ciao, que vagi molt bé. Hasta otra. Hasta nunca! Esto era de...